Benvolguts en el comunicat d'aquesta setmana informar-los que, amb data de 3 de juny de 2020, l'arcabisbe Joan Planelles ha nomenat els nous membres de l'Oficina de Prevenció i Protecció d'Abusos de l'Arcabisbat. Un servei que, responent a les disposicions del Papa Francesc en el motu proprio Vos estis lux mundi, vosaltres sou la llum del món, i amb les orientacions de la Conferència Episcopal Espanyola, vol ser un mitjà per al reconeixement, la protecció i ajuda a les víctimes i la prevenció d'aquest tipus d'abusos a l'Església. D'aquesta manera s'implementa definitivament aquella primera comissió per la prevenció dels abusos creada l'any passat. Aquesta oficina serà formada per la psicòloga, la senyora Inés Virgili, que serà la responsable de l'acollida, per la treballadora social, la senyora Carmen Cumplido, com a assessora, i per l'advocat, el senyor Carles Ferrer, també assessors. Tots ells professionals laics i pares de família, a qui agraïm la seva disponibilitat. L'oficina estarà coordinada pel promotor de justícia de l'arcabisbat, mossèn Albert Fortuny. L'oficina posa a disposició un correu electrònic, oficina.abusos@arqtgn.cat, i un número de telèfon, el 977 22 96 30, que estarà disponible a les 24 hores del dia. En aquesta línia, l'arcabisbat informa que fa uns mesos es van iniciar i finalitzar uns informes en relació a mossèn Xavier Morell i mossèn Josep Maria Font, motivats per la voluntat de l'arcabisbe Joan en esclarir, davant les notícies aparegudes, si hi havia cap motiu pel qual fos necessari una acció penal sobre ells. La conclusió és que no s'ha trobat prova delictiva que canònicament els incrimini penalment. Tanmateix, el nou arcabisbe, compromès en garantir la plena transparència en aquesta matèria, el passat dia 25 de febrer va traslladar tota la informació que té l'arcabisbat i les diligències fetes en relació a aquests mossens a la Fiscalia Provincial perquè, si ho creu necessari, pugui realitzar les diligències i investigacions oportunes. L'arcabisbe Joan, amb voluntat sincera de màxima pulcritud en qüestions de gravetat, com són els possibles delictes a menors, vol col·laborar plenament com a primer interessat perquè s'imposi la veritat i la justícia. Al mateix temps, demana que, si no es demostra el contrari, es respecti en tot moment l'honorabilitat d'aquests dos preveres. Fins aquí el comunicat d'avui. Amb Déu-siau.